Bé, després d'aquesta interessant conferència anem ara per al debat, per al contrast, per les opinions des de punts de vista diferents, que em sembla que pot ser molt enriquidor, perquè de la mateixa realitat analitzar-la des de punts de vista diferents sempre et dona una visió més completa. Per fer això m'acompanyen el senyor Àngel Miguel, director general de Formació Professional Inicial i Ensenyaments de Règim Especial. Benvingut i gràcies, Àngel. Gràcies, president. El senyor Josep Franzí, que ja coneixeu per la brillant exposició que ha fet abans, director de Territori i Qualificació Professional de la Cambra de Comerç de Barcelona. Gràcies, Josep. Moltes gràcies. Tenim també el senyor Raimon Frank, director de Comastec. Gràcies, Raimon. La senyora Ingar Lutzow, que és Human Resources Business Partner de Fleet Rabic. Benvinguda i gràcies, Ingar. Gràcies. I en Josep Serra, enòleg i propietari del celler La Vinyeta. Nosaltres el que volíem és incorporar, com he dit, els punts de vista, primer de l'administració, de les cambres de comerç i d'aquesta experiència que ens ha explicat ell, i de centres de formació privats també, i després del que justifica que estiguem en aquesta casa, que són les empreses, en definitiva. El més important de les empreses, ho diu tothom, són els recursos humans. El més important són les persones, el més important és el capital humà. I els que generen capital humà tradicionalment ha estat el sistema educatiu. El sistema educatiu és el que ens proporciona a les empreses persones que són capaces després d'endegar projectes, de treballar en qualitat, d'anar a l'excel·lència, etc. Fa temps que en el sistema educatiu s'hi va ajuntar un altre agent fonamental per aquest enriquiment de la societat, que és precisament el món de l'empresa. I és tot el concepte de la formació al llarg de la vida. Ara, amb la formació professional dual, l'empresa agafa encara més protagonisme perquè ja camina en condicions d'igualtat amb el sistema educatiu. De manera que la societat és d'autora amb la qüestió dels recursos humans i amb la qüestió del capital social i el capital humà, doncs tant del sistema educatiu, aquí molt ben representat, com també de les empreses, grans empreses o petites empreses. Llavors, si us sembla, jo el que faré serà adreçar-vos unes preguntes a cadascú de vosaltres, que els hauríem de contestar amb certa celeritat, sisplau, i d'aquesta manera tindríem aquesta visió de conjunt a la que m'he referit abans. En primer lloc, Àngel, evidentment fa molt poc que estàs ocupant el càrrec que tens, no? Quina és la planificació de futur del Departament d'Educació pel que fa precisament a la formació professional dual? Gràcies, president. Si em permeteu, en primer lloc, agrair la invitació a la participació en aquesta Fira de la Formació Professional Dual de les comarques gironines i amb aquest tema de l'aposta pel talent. Mireu, el futur de la formació professional dual és un futur de compromís. Vostè ha fet referència abans en el sentit d'aquesta col·laboració de les empreses, inicialment amb el tema de la formació en centre de treball i ara en la formació professional dual. I dic compromís perquè l'administració educativa, el Departament d'Educació, una part de la formació d'aquests joves la deixa en mans de les empreses. En la formació professional dual, una part del currículum s'ha de desenvolupar en les empreses. I, per tant, hi ha d'haver el compromís per part de les empreses d'un acompanyament on és clau important la figura de la persona tutora d'empresa i després els altres compromisos, insisteixo, perquè estem deixant una part de la formació en mans de les empreses. El futur de la formació professional dual, jo crec que si el coneixem, és esperançador, perquè totes les experiències que s'han donat fins ara són experiències molt positives. Totes després parlarem, si convé, del grau d'inserció. Però, insisteixo, ha de ser una relació de compromís. I fins i tot diria una relació de compromís a tres bandes, també de l'alumnat. L'alumnat ha de ser coneixedor des del primer moment que està fent un programa de formació professional dual, doncs les altres dues potes ja s'han compromès. El sistema educatiu
i les empreses. Per tant, hem de demanar a l'alumnat que també es comprometi. Per mi, la relació de la formació professional dual és una relació de compromís a tres bandes. Molt bé. Josep, les empreses, ens has estat explicant aquesta experiència que s'ha portat a terme, que s'està portant a terme, de fet, no? Les empreses quina valoració en fan de tot plegat? Quins avantatges hi veien o hi veuen respecte del model actual? Sí. Jo, si et sembla, president, elevaré una mica en el conjunt de la FP Dual la pregunta, perquè l'experiència, jo podria parlar de les empreses que ja hi han participat, i les empreses que ja hi han participat el valoren extraordinàriament bé i per això hi participen, però jo, si em permets, de les dades que tenim des de la Cambra de Comerç de Barcelona, qualsevol empresa que ha participat en l'FP Dual valora positivament la seva experiència. Altra cosa és que puguin veure determinades millores a introduir, determinades dificultats difícilment superables, etc. Però la valoració en general és bona. El punt que jo crec que faríem bé no limitar les possibilitats de col·laboració entre un centre educatiu i una empresa només a la FP Dual, sinó que per circumstàncies molt diverses una empresa gran, petita, pot estar en condicions de col·laborar amb un centre educatiu i no necessàriament d'arribar al compromís de fer-ho en el marc de l'FP Dual. Segurament aquest és un primer nivell a partir del qual la col·laboració amb l'FP Dual serà possible. Però segurament ens indica també la possibilitat d'anar creixent en aquesta direcció. I jo, per dir-ho ara, jo crec que hem d'agrair al director general de Formació Professional que hagi vingut avui aquí quan amb prou feines fa... Avui deu fer una setmana que va ser nomenat i també dir que jo estic absolutament convençut que la seva experiència com a director d'un institut important en la col·laboració entre escola i empresa també augura un futur brillant per l'FP Dual. Raimon, vosaltres ara esteu desenvolupant a casa vostra un cicle superior de fabricació mecànica i mecatrònica industrial. Quins motius us han portat a prendre aquesta decisió? Originalment, nosaltres som Temecomas, una empresa, una pime catalana, tercera generació, que en un moment donat se n'adona que no tenim relleu generacional amb les persones tècniques i ens comencem a plantejar una solució per això. La nostra solució és una mica atípica i decidim fer un centre on es pugui formar a persones en el nostre sector. Hem creat un centre molt petit i molt especialitzat i som una empresa de 50 persones, o sigui, no pretenem que aquest centre sigui el nostre, diguéssim, cantera, la nostra cantera o pedrera per trobar persones, sinó que el que volem és que el sector a tot el nostre entorn es mantingui viu i segueixi creixent, perquè una empresa sola no fa res en un entorn. Llavors necessita un teixit al voltant de possibles partners, de competidors que t'ajudin a avançar. Llavors, l'origen de la nostra escola és una realitat que després hem vist que és molt corrent. Les empreses, sobretot que tenen una base tècnica o tecnològica, tenen molta por del relleu generacional perquè no troben persones formades i no troben gent disposada a entrar en aquests sectors. I aquí ens vam posar en aquesta aventura de fer un centre i el posem, diguéssim, en un moment donat a disposició de l'entorn perquè entenem que, com dèieu abans, això és un tema social, és un tema que tots els partners han de voler col·laborar, les tres parts han de voler funcionar. Sí, és responsabilitat de tots. És responsabilitat de tots, exacte. Bé, moltes vegades es posa el focus sobre allò que l'empresa dona o proporciona als alumnes, no, Ingar? Però els alumnes que fan formació professional dual a la vostra empresa i des de la perspectiva d'una gran empresa com és Frit Ràbic, us aporten algun tipus d'input positiu a vosaltres o és només en una direcció aquesta relació? No, òbviament és en les dues direccions. Per nosaltres hi ha dos factors claus, que és
l'alumne per nosaltres, per una part de l'empresa, és una possible cantera de l'empresa per determinades posicions, però a la vegada també els alumnes són els millors ambaixadors de la nostra marca i, per tant, també els mateixos comparteixen la seva experiència i això ens facilita també tenir més professionals formats i interessats en treballar amb nosaltres. I després, per una altra part, també nosaltres sempre intentem, tant als formadors com als responsables dels departaments, transmetre que si l'alumne al final no es pot quedar no passa res, perquè estarem contribuint a formar a joves del territori i això a la vegada contribuirà a enriquir tot el que és el teixit empresarial. I per tant jo crec que això ho tenim molt inculcat i per nosaltres aquesta part formativa la posem sempre, tant si la persona al final es pot quedar o no es pot quedar, i per nosaltres és un èxit sempre. Sí, en parlàvem abans, d'això de la cadena de valor, que d'alguna manera el que estàveu fent era potenciar la cadena de valor del vostre negoci, concretament, no? Sí, sí. De fet, tenim un alumne que al final no es va quedar amb nosaltres, però es va quedar amb un client nostre. I un altre alumne que va decidir continuar estudiant, però que ja ens ha dit, quan acabi la carrera de màrqueting, puc tornar a treballar amb vosaltres? I tant, i tant. Clar, és un gran actiu per l'empresa, està clar, sí. Josep, quina és la vostra experiència com a empresa? Ara, diguem que per això esteu posats als extrems, perquè són la gran empresa i la petita empresa. L'empresa consolidada que porta molts anys ja treballant i l'empresa que ho explicaves abans, que vas muntar tu fa poc temps, tu i la teva dona, no? Sí. Doncs quin és el punt de vista d'aquesta petita empresa i quina experiència has tingut tu amb la formació, heu tingut vosaltres en la formació professional dual? Bé, l'experiència ha estat francament positiva. Portem col·laborant amb la formació dual ja una bona colla d'anys, diria des que es va iniciar aquest sistema, i tots els anys hem acabat acollint alumnes que venen amb moltes ganes, amb moltes il·lusions per aprendre, que al final, amb les seves preguntes sovint innocents, ens fan reflexionar i repensar alguns dels nostres processos i que també ens obliguen a un esforç de definir potser millor els llocs de treball, de pensar potser en mesures de prevenció de riscos laborals que potser en la rutina del dia a dia no hi penses, en establir manuals de benvinguda. Bé, petites cosetes que al final ens fan millorar com a empresa. I alhora són també una bona experiència pels nostres treballadors, perquè d'alguna manera també els empodera. O sigui, fa que ells s'adonin que el seu coneixement té valor, és important, i poder-ho transmetre també els fa sentir millors en ells i reforçar tot l'equip. Vaja, vull dir que crec que la formació dual és una iniciativa excel·lent, també per a empreses petites com nosaltres, que tenen necessitats de creixement, també d'incorporació de personal, i que es troben, com en el nostre cas, en un lloc on potser no hi ha aquest talent, en un sector que dins l'economia potser de les comarques gironines és petit, i per tant poder comptar amb l'ajut dels instituts per formar aquests nois que finalment ens nutriran a nosaltres, considero que és una sort i un privilegi. Si comentaves que havíeu tingut fins i tot alguna vegada coincidien 3 o 4 alumnes, no? Sí, ara mateix, per exemple, tenim 2 alumnes. Nosaltres normalment ens proveïm d'alumnes de l'Institut de Llançà per proximitat, que tenen el mòdul de grau mig de viticultura i enologia, però és aquest bianual. Llavors, per exemple, aquest any ens han pujat 2 nois des del Penedès, des de l'Escola d'Espiells, que en aquest cas els hi proporcionem allotjament dins la mateixa explotació i que estaran d'ara fa un mes fins a final d'any amb nosaltres, ajudant-nos també en un moment de feina per l'empresa, com pot ser la barema. Sí, com veieu, són coses ben diferents que a vegades potser el departament no sé si fins a quin punt les coneix o no, però el fet d'això de canviar d'allotjament, en definitiva, i de comarca, o sigui, que estan visquent amb vosaltres, de fet. Sí, bé, com es deia abans, poder captar gent de fora
potser serà difícil fixar-la, però està clar que seran uns grans ambaixadors que també ajudaran a fer que la vinyeta sigui un referent en l'àmbit català, no? Bé, anem avançant. Quins són els sectors més demandats per les empreses en quant a formació professional? Bueno, mireu, jo crec que tenim un problema amb els sectors industrials. És evident que tot el tema de la indústria 4.0, del tema de la digitalització, tot allò lligat a l'economia verda, requerirà d'unes persones qualificades, perquè hi ha una realitat. Vull dir, ara, per desenvolupar les activitats de les empreses del sector productiu de serveis, les persones han d'estar qualificades. D'aquí 3 anys, el 2025, el 49% dels llocs de treball seran en nivells de qualificació dels nivells que es corresponen a la formació professional. I només un 14% dels llocs serà per a aquelles persones que no tenen qualificació. Aquí tenim un repte important. Per tant, tot el que estigui relacionat amb el sector industrial, hi ha empreses i col·lectius, gremis, associacions que ho estan passant malament. I ho estan passant malament perquè es diuen no trobem persones qualificades. I abans s'ha apuntat. La competitivitat de les empreses avui dia resideix en el capital humà, resideix en les competències de les persones. I unes competències que no només són competències professionalitzadores, són altres tipus de competències, competències personals i competències socials. Per tant, aquí és on tenim el repte cap endavant. Insisteixo, hi ha sectors que estan molt angoixats perquè no tenen persones qualificades per desenvolupar l'activitat d'aquelles empreses. Però és que, a més, no hem de pensar només en aquelles persones, en aquells alumnes, i per això a mi m'agrada parlar de persones, que venen del sistema educatiu. És que hem de ser capaços d'articular mecanismes per requalificar persones que hauran de canviar de sector, reconèixer aquelles competències que ja tenen i, per tant, dotar-les d'aquelles que necessitaran per adaptar-se a aquests canvis tecnològics i a aquests canvis en el sector del sector empresarial que ens ve a sobre. Per tant, a mi m'agrada parlar de donar resposta a les expectatives i a les necessitats de les persones, de les empreses i del territori. I aquí tenim un llarg camí a recórrer. Comptem amb una xarxa molt potent a Catalunya de centres de formació professional. Centres professionals públics i centres de formació professional privats i concertats. I hem d'aconseguir que aquests centres siguin el referent. I siguin el referent per a aquesta qualificació de les persones, aquesta qualificació inicial dels alumnes, però també de les persones treballadores. I que siguin potents amb sistemes d'orientació i que siguin potents en el tema d'acreditar les competències que ja tenen, perquè no cal formar una persona que ja té unes competències. Anem a detectar quines són les que tenen i després fem itineraris formatius per poder completar. I és evident, quan abans deia el compromís, hi ha d'haver aquest compromís, ara potser li dirien responsabilitat social, de formar persones qualificades, que estiguin allà. Mireu, us comentaré una experiència l'any 2008. Una associació es va adreçar al Departament d'Educació, el Departament d'Educació, escolti, vostès estan en un determinat territori, adrecin allà un centre, que és del departament, i per tant s'atendrà molt bé, no? Recordo la reflexió d'un director general de recursos humans d'una multinacional que deia: miri, director, nosaltres ens hem sentat en aquesta taula perquè hem arribat a una conclusió. Si tenim persones qualificades tindrem per tots, però si no tenim, no tindrem per ningú. Aquelles empreses, aquells sectors que l'any 2008-2009, en plena crisi, van apostar per la formació en alternança, després dual, aquestes empreses no han patit. Aquestes empreses no han patit. Han estat capaços de formar persones que en el moment que ho han necessitat estaven allà. Això és el model amb el qual volem treballar des del Departament d'Educació i la Direcció General de Formació Professional. És a dir, tenir centres que ja els tenim, però que siguin referent per a les persones, per a l'activitat empresarial i pel territori. Si volem una societat justa, necessitem que tots, no només uns quants, tots arribin. I de vegades és gent que ha tingut una mala experiència en la formació, diguem, reglada, tradicional, i la formació professional en aquest sentit no pot ser
la formació professional dual, vull dir, no pot ser una bona manera d'intentar treure aquestes habilitats d'aquestes persones? Sobretot, president, perquè és que les necessitem. No necessitem només els joves. Necessitem aquelles persones que s'han de requalificar, que s'han de redactar, que s'han de reinventar. Ho necessitem. Al igual que necessitem que les dones s'incorporin a determinades activitats en les quals hi ha molt nombre. També necessitem això. Insisteixo, és que ens fan falta. Jo dic, la competitivitat de les nostres empreses depèn de les persones i depèn de la qualificació de les persones. Traslladem-lo. Si no tenim empreses competitives, què passarà amb la societat del benestar? Per tant, tenim un gran repte per endavant amb el qual, i he començat la meva intervenció parlant d'això, amb el qual ens hem de comprometre, perquè ens hi juguem molt. Recordo quan es va elaborar el Pacte Nacional per la Indústria, en el qual deia haurem d'incrementar 4 punts el PIB del sector industrial. Molt bé, posem mans a la feina. Però ha de passar per això, qualificar persones. A qualsevol professió, qualsevol ofici, les persones han de tenir una qualificació i amb unes competències, insisteixo, no només professionals, perquè les professions aniran canviant, les tecnologies aniran canviant. Hem de ser capaços que aquestes persones aprenguin a aprendre. Jo als alumnes el primer dia els deia hi ha 2 coses que vull dir. Una, que no jubilareu als 65, i l'altra és que no parareu d'estudiar mai, perquè amb aquesta societat canviant, ara li diuen líquida, doncs haureu de reinventar-vos al llarg de la vostra vida. Josep, el futur de la formació professional és dual? Jo diria que aquesta ha de ser l'aspiració, en el sentit que la formació professional dual concreta en un model determinat el màxim nivell de col·laboració entre un centre de formació i una empresa. Però jo crec que no és l'única opció que hi ha, ho he dit abans i ho reitero. I jo crec que l'obsessió que hem de tenir és que experiències com Fritz Ravich, la vinyeta, el que ens explicava l'Inger i en Josep, que això sigui possible a gran escala. Perquè jo, escoltant aquestes experiències, és quan dius, ostres, és la manera com, des del món de l'empresa, que és com m'ho he de mirar jo actualment, òbviament sense perdre de vista el conjunt, però és la mirada que tenim des de les cambres, són exemples fantàstics per veure que, a més de contribuir, en definitiva, el que no deixa de ser un objectiu de país, una necessitat de país en aquests moments, a més, això reforça a cadascuna d'aquestes empreses, sigui gran, sigui petita. I, per tant, això, ho deia el director general, aquest concepte de que la xarxa de centres de formació professional han de ser, deixeu-m'ho dir així, amb tot el respecte, els proveïdors de personal qualificat per excel·lència, això és el que hem de reforçar, perquè quan això passa, vosaltres sou capaços d'anar-vos fins al costat de Sant Sadurní d'Anoia, amb un centre que no és ni de la xarxa del Departament d'Educació, que és de la xarxa del Departament d'Escoles Agràries, i fer venir 2 persones a treballar a casa vostra. Fantàstic, perquè no serà que per allà no hi ha empreses també del vostre sector. Doncs jo crec que és una experiència excel·lent que segurament a nivell sectorial també uneix amb altres empreses i que fa el que comentava l'Inger, és a dir, en definitiva, va teixint una xarxa de complicitat que ens permet disposar de personal més qualificat. Perquè es nota, no, Raimon, o no, que un alumne està fent formació professional dual? És a dir, els alumnes us traslladen, diguem, en el centre, inquietuds, problemes, o us demanen solucions de coses que s'han trobat a l'entorn laboral? Sí, nosaltres, primer de tot dir que tampoc tenim molts mesos d'experiència amb el dual, però clar, els joves se formen en el centre i tenen unes persones de referència, perquè al final parlem de centre d'empresa, del que tu vulguis, però al final és una persona que està formant altres persones i s'estableixen vincles.
I llavors el vincle amb el tutor d'empresa també és molt important, però la persona que ells tenen com a referència és la persona que els hi ha donat a l'empresa. I clar, aquí els mitjans de comunicació que hi ha avui dia, les xarxes socials, els grups de WhatsApp, contínuament, més que consultes, a vegades són comentaris, perquè fins i tot és, escolta, ens has dit això i en aquesta empresa ho fan així. I dius, bueno, sí, sempre hem dit que les coses es poden fer de moltes maneres, però jo te n'explico 2, però n'hi ha 12. I això també fa un enriquiment. Però el que també és molt interessant és que entre ells parlen molt. Entre ells parlen molt, perquè, clar, la realitat a terra és que moltes empreses estan especialitzades en alguna faceta, jo parlo ara del nostre sector. Per què? Perquè moltes vegades l'especialització és el que ha permès que sobrevisquin. Llavors no poden tocar tots els punts d'un temari, però resulta que en 3 o 4 punts són molt fortes. Llavors aquests nois els diuen, ostres, estem avançant molt amb això, estem treballant molt. Aquesta comunicació crec que és molt interessant. El que també succeeix moltes vegades és que en aquestes edats ells escolten més el grup que no al referent que s'espera que els ha d'orientar. Per tant, aquesta comunicació entre ells també la trobo molt interessant, perquè al final el que fa és que s'acaben enterant de com funciona tot, perquè ells mateixos estan interactuant i estan explicant-se les coses els uns als altres. Doncs sí que és veritat que en aquest sentit les noves tecnologies personalment a mi em desborden ja, perquè veus que es comuniquen per 6 canals diferents. I en aquest sentit els anem intentant seguir i veiem que parlen molt entre ells i fan preguntes i comentaris al professor que estava al càrrec d'aquell tema concret. O sigui, fan preguntes incòmodes, d'aquestes que costen contestar, no? Sí, algunes. Fan moltes d'aquestes de tu ens vas dir això i ara resulta que no és així. I dius, bueno, vale, clar, nosaltres hem hagut d'acotar un temari i precisament és la grandesa de poder anar a una empresa, que veus coses que mai podràs veure en un centre, perquè hi ha uns temps limitats. Com deia el director general, la formació serà durant tota la vida i aquest és el procés. En aquella empresa estan aprenent coses que en un centre no aprendran. En el centre també han après coses que per l'especialitat de l'empresa no tocarien tan a fons. Jo crec que aquesta mescla, aquest blend és molt, molt interessant. Per tant, està parlant de perfils diferents, els que venen de formació professional dual i els altres. Vosaltres veieu diferències a l'hora de contractar una persona, perquè en contracteu tant dels que han fet formació professional dual com dels altres, no? Per exemple, en la capacitat d'adaptació o en la resposta, veieu diferències? Sí, per la nostra experiència sí, i una mica en línia al que comentaven abans. Són perfils molt curiosos, moltes ganes d'aprendre, que fan moltes preguntes, que es qüestionen les coses i, en general, en aquest sentit, sí que veiem que hi ha diferències en la capacitat d'adaptació i no venir segurament amb esquemes ja predefinits i, per tant, som més oberts a coses noves i, de fet, busquen el qüestionar-se les coses, el per què, són més transparents en aquest sentit. I jo crec que sí. També nosaltres, per exemple, en el tema de l'adaptació de l'alumne a l'empresa, per nosaltres és important també en l'entrevista quan fem amb l'alumne i també amb la relació amb l'institut, si ja ens coneix molt, doncs ja coneix la nostra cultura i llavors és més fàcil per la nostra part de poder fer aquest encaix entre l'alumne que ve a fer les pràctiques i la cultura de l'empresa. Si hi ha aquesta comunicació i aquesta relació entre els instituts i també tenim l'oportunitat d'entrevistar l'alumne i de conèixer-lo, és més fàcil després que hi hagi aquesta adaptació. Josep, perquè vosaltres heu d'anar a buscar-los lluny. O sigui, a moltes empreses els hi passa que els hi falta gent. La formació professional dual és una bona manera d'incorporar, de solucionar aquest problema? Sí, és una bona manera, evidentment, perquè tens una persona que ha rebut una formació, però alhora està en una etapa de la seva vida molt esponjosa, oberta a aprendre i a mullar-se una miqueta a la teva forma de treballar, la teva mentalitat i també la teva cultura empresarial.
personalment crec que brinda una oportunitat a les empreses que normalment han de recórrer a molts altres canals on possiblement acabis trobant gent amb una motxilla prèvia, amb uns esquemes mentals que seran, sens dubte, més difícils de motllar. Crec que és una via perfecta per les empreses per proveir-se de gent fresca, de gent que finalment acabarà seguint una miqueta la filosofia pròpia del seu negoci i dels seus condicionants. Per tot el que estem sentint, director general, en principi sembla que els alumnes que han fet formació professional dual tenen un grau d'inserció satisfactori. Teniu dades en el departament sobre això? Estem fregant el 90%. Els alumnes que fan un programa de formació professional dual, al cap de 6 mesos, quan recollim les dades, conjuntament amb les cambres, estan fregant el 90% d'inserció. I a més, hi ha canviat també això. La primera via d'inserció al món laboral dels joves que fan la formació professional és per l'empresa on han fet la formació professional dual o on han fet la formació en centre de treball. Això ha anat canviant al llarg del temps. Abans era potser allò el cercle d'amistats, propis dels alumnes o dels familiars, tots coneixem això, el pare, la mare, escolta, mira, el meu fill ha acabat això. Això ha canviat. La primera via d'inserció és l'alumnat a l'empresa on ha fet la formació professional dual, la formació en centre de treball o al sector. A nivell global, ja sabeu, tenim un problema molt gran d'atur juvenil, però globalment la inserció al cap de 6 mesos que finalitzen els seus estudis dels alumnes de la formació professional els alumnes que al cap de 6 mesos de finalitzar la seva formació professional no tenen ni feina ni continuen estudiant, està per sota del 10%. Clar, quan estem parlant d'unes taxes d'atur juvenil entre 16 i 24 anys que passen del 40%, està clar que la formació professional és una primera via, i això s'ha d'explicar a les persones que fan l'orientació, s'ha d'explicar a les famílies, s'ha d'explicar als alumnes i s'ha d'explicar a les empreses. Perquè vosaltres considereu que, en certa manera, sou afortunats perquè coneixeu el sistema i heu apostat pel sistema. Però és cert que no totes les empreses coneixen això. I també soc conscient que la immensa majoria del teixit productiu i de serveis del nostre país són petites i mitjanes empreses. I aquí ha d'haver un acompanyament. Està molt clar que diu, no, la formació professional dual a les grans empreses és molt fàcil de fer. Però hi ha la necessitat també a les petites. Hi ha d'haver aquest relleu generacional. I per tant soc conscient que hauran de buscar, cercar mecanismes d'acompanyament a aquestes petites i mitjanes empreses perquè es puguin incorporar en aquest model que, si em permeteu, està produint tants bons resultats i està cobrint els llocs de treball amb les competències necessàries que necessiteu les empreses. Sí, la inserció és molt més elevada, està clar, perquè parlar del 90%, en fi, ja ens agradaria que tots els graduats universitaris i de qualsevol tipus de graduat arribés en aquests graus d'inserció, no? I després, president, si em permeteu, un últim apunt. Quan parlem d'aquest 90%, evidentment estem comptant els alumnes que s'inserten al món del treball i els alumnes que continuen estudiant, perquè, clar, algú ens pensa que la formació professional és finalista i ja t'ha passat el treball. No, no. En una situació en la qual les persones s'hauran de formar al llarg de la seva vida, doncs, el que aconseguim en la formació professional, amb els PFIs, per a aquells alumnes que no es graduen a l'ESO, amb els alumnes del cicle formatiu de grau mitjà, amb els de grau superior, el que fem és anar capitalitzant aquesta formació. I recordeu el que dic als alumnes, no parareu d'aprendre tota la vida. Per tant, fixeu si teniu temps. Sí, i aquests alumnes que s'insereixen, Josep, quan estan treballant en formació professional dual, són un factor de canvi, són un factor d'innovació, són un factor de revisió de processos dins l'empresa, és a dir, a banda de la seva contribució en el treball del dia a dia, són un factor de canvi? Jo no tinc cap dubte que sí, i segurament tant l'Inger com en Josep poden contestar-ho amb coneixement real i empíric, però per les dades que nosaltres tenim a la cambra, aquesta és la realitat. I és una realitat que depèn de la capacitat de l'empresa per acollir i per integrar
a cada una de les persones que hi van aprendre i, en definitiva, per donar-los joc, per acceptar els reptes de preguntes incòmodes, perquè es facin conscients que són una bona contribució al relleu generacional, etc. Dit d'una altra manera, si l'empresa li dona ales, segur que l'aportació en termes de processos i degudament canalitzada, òbviament teniu clar que no s'ha de fer cas a tot el que proposin, però que totes aquestes propostes segur que d'alguna manera són una injecció d'innovació per l'empresa. Això no en tinc cap dubte. I fent referència molt breument, president, al que es comentava ara de la inserció. Jo crec que necessitem consolidar sistemes d'aprenentatge conjunts entre empreses i centres de formació i el sistema educatiu en el sentit més ampli, inclòs l'universitari, perquè nosaltres pertanyem, almenys jo, a una generació que va créixer pensant que estudiaria el que fos i treballaria tota la vida d'allò. A mesura que ens vam anar fent grans, vam començar a sentir i a comprovar que sí, que havíem estudiat una cosa, però que segurament tindríem 3-4 feines al llarg de la nostra carrera. Els nostres fills segurament no és que tinguin 3 o 4 feines al llarg de la seva carrera, és que tindran 3 o 4 professions, amb la qual cosa el canvi és brutal. I tenir una xarxa d'empreses que col·laboren amb aquest sistema d'aprenentatge no només serà un benefici pels joves, que en primera instància durant molts anys és molt necessari, sinó que a futur, segurament, pels que tampoc ja no són tan joves, també ho necessitarem molt. Inga, Josep, ens podríeu compartir alguna anècdota d'aquestes dius, mira, aquest alumne a casa o allà on sigui, caram, ha passat això, no? No sé. Sí, voldria compartir una experiència que estem vivint ara mateix, que és que una persona de l'equip que va començar sent un peó agrícola, que va passar a ser un tractorista, que va ser un ajudant d'enòleg i que avui en dia és l'encarregat del celler, una persona que ha crescut amb l'empresa des de zero i que no ha tingut la sort de rebre una formació específica per tota aquesta trajectòria, arran d'acollir i tutorar alumnes en formació dual, ens ha demanat si ell es pot formar per aquesta via, per adquirir els coneixements que no ha pogut fer d'una forma reglada. I en aquí trasllada un repte a la formació reglada. Parlem de reformar els treballadors. La formació dual hauria de pensar i permetre que gent que està dins de les empreses, que està activa, que està treballant, pugui formar-se amb uns horaris que siguin compatibles amb l'activitat de l'empresa. Vol dir que des dels centres, almenys tota la nostra experiència ha estat molt positiva, ens ho han posat sempre molt fàcil i en aquest cas específic ens han proposat que aquest treballador pugui seguir les classes o part de les classes de forma telemàtica i crec que pot ser una via per altres casos com el nostre. Quina edat té aquest treballador? Ara té uns 34 anys, més o menys, sí. Déu-n'hi-do, no? Sí. Inga, tens alguna anècdota? Tu, se t'ocorre alguna cosa? Bueno, no tan especial com en Josep. No és una subhasta d'anècdotes. No. Bueno, nosaltres tenim un cas que, a més, com que va ser el primer FP Dual que vam incorporar, és com, tenim un especial carinyo a tot el procés que vam viure fins a la seva incorporació. I és en Víctor, que es va incorporar a l'àrea de ventes. Finalment es va incorporar a l'empresa com a comercial. A dia d'avui és un dels millors comercials de la delegació, però no només això, sinó que ell va agafar tant aquest rol d'ambaixador de la FP Dual que fins i tot hem anat, quan anem a l'institut a explicar la nostra experiència en FP Dual, el nostre projecte per explicar als alumnes i intentar que vinguin amb nosaltres a fer les pràctiques, Víctor també ve, perquè és diferent si ho explica ell com a alumne d'aquell centre que ha viscut aquesta experiència i de fet moltes vegades al final de la presentació
jo deixo una mica d'espai i van tots a preguntar-li a ell, no a mi. O sigui, com, vale, això és el que expliquen en oficial, però ara digue'm tu, què tal? Sembla més de fiar ell que tu, no? Sí, sí. Llavors, ell fins i tot després ha estat participant en diferents actes amb la Fundació Bertelsmann, per donar a conèixer la FP Dual. Per tant, realment s'ha posat aquest barret d'ambaixador no només de la FP Dual a Frit, sinó d'una experiència d'èxit, no? Bé, fantàstic. Passant a un altre tema, Raimon, clar, vosaltres toqueu un sector que és, jo diria que fins fa 4 dies, exclusiu dels homes. Com afronteu aquesta realitat? Esteu fent coses per canviar això i us en sortiu? Sí, això és una realitat que, a més, és molt sorprenent que som un sector que diu que necessitem persones, però en realitat el que estem dient és que necessitem homes. Perquè hi ha una meitat de la població que ens sembla que no compta l'equació, no entra a l'equació. I dius, ostres, si ens falten persones, ens falten persones. Hem d'intentar que aquestes persones, com diem nosaltres, són homes, dones, i si demà surten uns pintats de verd també els voldrem, si tenen les competències. Per tant, quina diferència hi ha? És totalment social. En el nostre cas, tenim una persona a l'empresa, la Georgina Comas, que coneixes, que és la gerent actual, que és molt bel·ligerant en aquest tema d'intentar, perquè ella ho ha viscut en primera persona, que en un món tècnic se puguin incorporar dones, i llavors ella fa una mica una sèrie de comunicacions. Però el que nosaltres intentem a l'escola és no posar precisament el tema del gènere. Intentem fer una comunicació inclusiva, o sigui, fem un curs de soldadura i tens que posar un senyor soldant. El poses amb la seva màscara, els seus guants, la pantalla, i dius, aquí has posat. Només que posis algú amb el cabell llarg ja estàs transmetent un missatge de que una dona pot estar soldant, perquè no estàs veient a ningú, estàs veient una persona molt protegida. Nosaltres intentem fer que, entre cometes, aquesta comunicació sigui, per dir-ho d'alguna manera, amable. Som un sector que ha donat una imatge de brutícia, de masculinitat, de segregació fins i tot. O sigui, jo sempre explico que moltes empreses del nostre sector no es plantejaven tenir un vestuari femení, perquè total, per què necessites dedicar un espai a això? I llavors tot això s'ha transmès durant molts anys. Llavors nosaltres intentem fer una comunicació més amable i sí que aquest any, per exemple, de 10 persones, 3 són noies. Venen amb històrics diferents, hi ha una noia que ve d'una família del sector, però que no vol fer una enginyeria i vol fer una formació professional. Hi ha una noia que té clar el que vol des del principi i hi ha una noia que ha decidit que el grau mig que va estudiar no li ha agradat i vol canviar. Però al final jo crec que el que veuen amb nosaltres és un centre que té una mica aquesta imatge amable, per dir d'alguna manera, que seran benvingudes, que no passa res, que seran benvingudes. Si volen fer això, ho poden fer igual que un noi pot anar a una branca sociosanitària, que també té un biaix de gènere contrari, però quin problema hi ha? Un noi, si vol fer això, sembla que no hi ha tant de problema, jo ho percebo així, una noia sembla que rema més contracorrent. Però a nivell de les empreses s'ha de dir que la motivació d'una noia que rema contracorrent és brutal. O sigui, tens allà unes persones amb unes capacitats de creixement brutals, perquè realment no han agafat el camí còmode, no han seguit la corrent i han dit, mira, per aquí vaig bé, sinó que han decidit que volen fer això i estan lluitant activament per fer això. I això jo crec que és un valor que les empreses valoraran, perquè trobaran persones extremadament motivades per avançar. I això, tenim aquest èxit ara aquest any, petit, puntual, no extrapolable segurament, però jo crec que la comunicació en aquest sentit és molt important. Els nois i noies d'avui en dia són molt visuals, necessiten veure xarxes socials, necessiten veure l'històric del centre, veure què ha comunicat aquests últims anys, i si el missatge no quadra, no se'l creuen. O sigui, és una mica això. Estem parlant molt de les empreses, estem parlant molt dels alumnes, però aquí hi ha una part fonamental en tot aquest procés, que són els instituts. Ingar, i amb els instituts l'empresa hi ha de tenir una relació perquè, evidentment, tot aquest procés es documenta i es formalitza
i ha de ser necessàriament d'una forma molt rígida perquè les coses s'han de fer ben fetes. Ara tens una oportunitat perquè tens aquí el director general, que a més acaba d'aterrissar. Tu quines peticions li faries tu des de l'òptica de l'empresa per facilitar una miqueta la vostra feina, la vostra relació amb els instituts? Jo crec que és clau la relació entre l'empresa i l'institut, clau. Nosaltres hem arribat a mantenir relacions de nosaltres anar a l'institut a fer xerrades fins i tot d'una fira que feia l'institut o que l'institut vingués a casa nostra. Això ens ha permès que si nosaltres els coneixem molt a ells i ells a nosaltres, a l'hora de proposar-nos alumnes per fer l'FP dual, l'encaix sigui molt més bo, perquè ens coneixem i ens ajudem entre nosaltres. I jo crec que moltes vegades també, fins i tot els instituts, han fet més feina potser dels que tocava, perquè a nosaltres ens han trucat instituts per venir a veure la nostra empresa, per explicar-nos el tema de l'FP dual. Per tant, estan fent fins i tot, a vegades, perquè hi ha un profe, un tutor motivat, que diu vull lluitar per als alumnes i s'ha posat aquest barret quasi de vendre l'FP dual. Per tant, jo crec que en aquest sentit felicitar aquesta part dels instituts que estan fent moltes vegades més del que realment els hi pertoca. I jo crec que en general no demanaria tant als instituts, sinó hi ha una part més potser burocràtica dels tràmits de l'FP dual, però entenc que no és tant un tema dels instituts, sinó que és més de com està fet ara mateix el procés per donar d'alta l'FP dual. En aquest sentit, jo és que només puc parlar coses positives dels instituts i crec que estan contents també amb la nostra feina. Crec que per ells també és important saber que cada any poden comptar amb nosaltres almenys per un alumne, és a dir, també aquesta possible planificació per ells els ajuda, i jo crec que aquesta relació és molt, molt positiva. Josep, des de l'empresa més petita, has parlat tu una miqueta de la relació amb l'Institut de Llançà concretament, no? També són motivats? Sí, comparteixo... Perquè trobar un motivat al final això és una joia, trobar un motivat. Comparteixo plenament l'experiència, tant amb Llançà com ara que ens estem relacionant amb SPAs. En els dos casos hi ha persones molt motivades i que també penso que fan part de la feina que potser ens obligaria a nosaltres a aquest model. També dir que les persones que estan en el centre sovint venen del propi sector. A Llançà, per exemple, han passat diferents mestres, tutors del cicle i sempre han estat gent que ha sortit del propi sector. Per tant, coneix molt bé la casuística, coneix molt bé les singularitats, les peculiaritats, en quins moments hi ha més feina, en quin moment poden demanar, en quin moment saben que no han de demanar perquè anem desbordats. A l'hora també de coordinar les estades a les empreses, saben quin és el moment en què les empreses poden necessitar els alumnes. Vull dir que una experiència molt bona i molt adaptada a l'empresa, al sector, a la casuística. Bé, estem avançant ja... Sí, acabant gairebé ja. Àngel, director, tenint en compte el públic d'avui són les empreses gironines, quin missatge els adreçaria a aquestes empreses que encara no tenen alumnes en formació professional dual? Què els hi diríeu des del departament? El primer que s'ha de dir és que s'acostin a aquesta xarxa de centres que tenim a tot el territori, que estan arrelats al territori, i com deies des de FRIC, és a dir, establir aquesta relació que genera confiança, que després aquesta confiança es tradueix en un compromís. Hi ha un element que també vull fer referència i és la possibilitat que el nostre professorat, el professorat dels centres de formació professional, que són professionals i professionals docents, són professionals del sector i professionals docents, aquesta possibilitat que permet que el nostre professorat, i dintre del seu pla de formació contínua, faci aquestes estades a les vostres empreses. És un element important,
perquè, a més, es pensa des de la vessant de que és per actualitzar-se professionalment, veure exactament què és el que està passant a dintre de les empreses, però jo sempre he fet una segona lectura d'això, i és apropar el centre a l'empresa també. I per tant, aquell professor, aquella professora que està allà durant 2 setmanes, 15 dies, que el departament posa un substitut o que fa la modalitat de fora del seu horari, a més de formar-se professionalment i fer aquest procés de formació contínua, està establint nexes, perquè està sabent, coneixent de primera mà què és el que està passant a l'empresa, però de ben segur que en algun moment o altre també us trasllada al funcionament del sistema educatiu. I sí, ho he dit abans, quan hem de buscar mecanismes per acompanyar a les empreses amb aquestes tasques que potser són més administratives i aquí a través de les cambres i a través de les associacions empresarials haurem de buscar la fórmula, és a dir, tota aquesta càrrega més administrativa poder descarregar-vos, poder-vos acompanyar perquè us dediqueu a allò, que és formar aquelles persones amb aquelles competències professionals, personals i socials. Bé, Josep, tu parlaves abans del projecte aquest del que ens parlaves. Clar, són unes empreses una miqueta més grans que la dimensió, diguem, habitual a les comarques gironines. El 95% de les empreses gironines tenen menys de 10 treballadors, però és que el 85% en tenen menys de 5. Llavors, planteja reptes el fet del tamany? No, al contrari. Nosaltres, el focus principal, no l'únic, no estem per menysprear cap empresa que vulgui col·laborar en el nostre projecte, però el focus principal és petita i microempresa, amb la qual cosa allò que aprenguem durant els mesos i anys a venir, allò que siguem capaços de consolidar en el Vallès Oriental, evidentment no ho fem amb el més mínim afany d'acaparar i que només passi això al Vallès, sinó de compartir-ho amb qualsevol altra organització, en qualsevol altre territori. Per tant, si ho tirem endavant i si som capaços de reeixir amb la plenitud que volem, estarem molt contents de poder-ho compartir i estic segur que això serà aplicable amb la fórmula que vosaltres vulgueu adoptar a tot el territori gironí, per descomptat. Estupendo, amb això treballarem també. Ingar, el tutor, perquè sempre hi ha un responsable, diguem, que és el que d'una manera més directa tutela aquesta relació de l'alumne quan està a l'empresa. Quins reptes planteja això, quines dificultats, com ho veieu des de l'empresa gran com vosaltres? El tutor és una figura fundamental, juntament amb el formador, perquè l'alumne pugui aprendre el màxim possible i per tenir èxit en el model d'FP dual. Nosaltres, justament, per ser una empresa una mica més gran, sí que podem concentrar aquesta figura de tutor en 2 o 3 persones i després el que tenim són formadors dintre de cada àmbit que són persones que realment els agrada. Això és superimportant, que els agradi aquesta part formativa. Nosaltres en aquest sentit sí que pedim més voluntaris que no imposat i després intentem que se centrin en aquesta part de la formació i nosaltres des de Recursos Humans també fem una part d'esta part de tutorització i fem seguiment amb l'alumne, fem pla d'acollida. Realment el que fem és el mateix en aquest sentit, més acurat, però els mateixos passos que fem quan s'incorpora qualsevol altre treballador. És a dir, fem el pla d'acollida, fem un seguiment amb l'alumne, participa en les reunions igual que qualsevol altre treballador i dona la seva opinió, ve als sopars de Nadal, rep la panera, és a dir, és important tractar-lo com un treballador més amb la puntualització de que realment han de tenir més seguiment amb l'alumne i amb l'institut. I nosaltres, per exemple, tenim també, ara amb la pandèmia aquest any no, però fins abans teníem alumnes també de l'Institut de Poblenou, de Barcelona, i fins i tot jo em desplaçava en diferents moments de l'any a l'institut, quedava amb l'alumne, ens reuníem tots 3 amb el tutor de l'institut, després quedàvem amb elles soles a veure com estava anant tot, és a dir, aquesta proximitat és superimportant. Entenc que en empreses més petites a vegades es barreja aquesta figura del tutor i del formador
Però al final l'important és el seguiment amb l'alumne i estar per l'alumne i tractar-lo igual que un treballador més. Per tant, també està sotmès primer a un procés de selecció, és a dir, no entra qualsevol. No, fem un procés de selecció, mirem que la persona encaixa amb els valors de l'empresa, igual que amb la resta de processos de selecció, i fins i tot en alguna ocasió, i acordat amb el centre, hem fet a la classe algun tipus d'assessment. Quan hi havia molta gent que volia participar en el procés i tenien poques places, hem fet fins i tot un assessment que per ells era quasi com una classe de com trobar feina o tipus de proves que es fan en els processos de selecció, i que la veritat que va ser molt divertit i tots ens han dit que havia sigut una experiència que no havien tingut mai i que per ells era divertit. O sigui que sí, fem un procés de selecció com amb la resta de treballadors. Josep, des de l'empresa petita, què diu el vostre director de recursos humans? El director de recursos humans... Que és el mateix de producció. Home, sí, hi ha aquest procés de selecció que per ells és tota una experiència. Aquest any, per exemple, que amb la pandèmia no hi va poder haver-hi un cara a cara, se'ns va proposar des del centre fer primer una presentació de l'empresa perquè tots els alumnes coneixessin les diferents empreses que optaven a incorporar-los, i després una sessió de speed dating, en què l'empresa parlava amb els diferents alumnes en un temps acotat per veure quines eren les aspiracions d'uns i altres i mirar de casar-les. Al final això és també el que es trobaran a la seva vida real d'alguna manera o altra. I això també fa que finalment l'alumne que acabi venint a casa ja conegui l'empresa, una miqueta el nostre tarannà i ja sàpiga una miqueta a què ve i nosaltres tinguem la tranquil·litat també que les seves aspiracions van alineades amb les nostres necessitats. Has sentit a parlar dels tutors compartits? No. No sé si el director general ens podria explicar una miqueta en què consisteix aquesta figura. Jo quan parlava de buscar mecanismes per ajudar a les petites i mitjanes i microempreses que tenim al nostre país, una de les línies pot ser aquestes. És a dir, que és evident que la part formadora, la part de les competències professionals, haurà de ser el que es defineix com el formador, però aquest paper de tutor, que se n'encarrega més de les tasques més administratives, jo crec que sí, una de les fórmules pot ser compartir aquestes persones a través del gremi, de l'associació, de la cambra, de la PIME, de foment. És una fórmula. Quan parlo de mecanismes, un d'ells podria ser perfectament aquest, per facilitar. Bé, la veritat és que a mi em sembla que hem tingut aquí el que preteníem, que és una visió des de punts de vista molt diferents i tots molt tocant la realitat, perquè al final les empreses el que demanen és la qüestió pràctica, més que no pas els grans principis, que hi han de ser, però el que hi ha d'haver sobretot és exemplificar en casos concrets la realitat. I ara, per acabar, el que us demanaria seria una intervenció curta a cada un de vosaltres, que féssiu un petit resum o una frase o un lema o una petita reflexió sobre la formació professional dual. Si us sembla, comencem per tu mateix. Jo, al llarg de la meva intervenció ja ho he dit, no? Jo crec que adreçar el missatge, especialment a les empreses, estem a la Cambra de Comerç de Girona, de que tinguin present aquesta xarxa de centres de formació professional i aquesta missió de ser el referent de la qualificació, la requalificació de les persones, i per donar resposta a expectatives, necessitats d'aquestes persones qualificades i necessitats del territori també. Per tant, sisplau, empresaris, adreceu-vos als centres de formació professional perquè allà trobareu la resposta a aquestes necessitats. Molt bé, gràcies. Josep. Jo crec que el resum seria les empreses de la dimensió que sigui necessiten disposar d'un sistema que els permeti incorporar aprenents i per estabilitzar aquest sistema, i n'hem tingut magnífics exemples avui aquí,
la formació professional dual és una fórmula excel·lent i em permeto afegir, no l'única, i l'important realment és que aquesta col·laboració empresa-centre de formació, relació directa, es vagi consolidant i augmenti en el nostre país. Aquesta és la clau, d'alguna manera, del futur. Gràcies. Raimon? Nosaltres com a centre som un centre reduït, molt especialitzat, però que apostem perquè tots els alumnes facin dual. I una mica és perquè creiem realment que això és el que farà que aquestes persones siguin més bons professionals per aquesta experiència directa i una mica prenent les paraules que deia el director general, és que és un sistema de corresponsabilitat que beneficia a tothom. L'empresa té accés a una línia de contractació que és molt potent per agafar persones amb una formació, l'alumne accedeix a una formació més completa i el centre té una comunicació amb l'empresa que al final el que fa és permetre-li actualitzar-se i estar una mica al dia. És un sistema de corresponsabilitat, però a més dona beneficis a totes les parts. Crec que és molt interessant. Molt bé, gràcies. Ingar? Jo animo a les empreses, sobretot a les empreses que encara no tenen cap experiència amb la FP Dual, que s'animin a provar-ho perquè realment funciona i perquè jo crec que un cop passat aquesta barrera del primer alumne en FP Dual, jo totes les empreses que conec que ho han provat han repetit. Per tant, jo crec que el pas és fer aquest primer pas i a partir de llavors després quasi que és ja alguna cosa imprescindible, incorporar alumnes en dual, per això, que les empreses van evolucionant, necessitem gent formada i jo crec que és una molt bona alternativa. Gràcies, Josep. Mira, a casa venim d'una família de petits empresaris, els meus pares són carnissers i jo de petit, doncs, punxava pinxos, feia hamburgueses, portava els paquets a casa i sentia una miqueta que aquesta cultura que és tan nostra, tan de país, no sé, es anava perdent, i semblava que l'objectiu final era que tots fóssim màsters amb grans titulacions i finalment tots amb la voluntat d'acabar sent funcionaris i això, per sort, no és així. Em desprèn molta il·lusió veure com la formació dual recupera aquest model de la persona que creix amb l'empresa, que aprèn en el dia a dia en l'empresa i, per tant, molta il·lusió. Molt bé, doncs el temps se'ns ha tirat a sobre. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres. Jo penso que hem aconseguit l'objectiu que es necessitava i a la gent que ens segueix, això és la Cambra de Comerç. La Cambra de Comerç és la casa de totes les empreses. La nostra preocupació és que les empreses siguin competitives i perquè les empreses siguin competitives necessiten recursos humans, necessiten persones vàlides, persones que vulguin ser excel·lents, al final necessiten motivats. Tu ho deies, Ingar, doncs quan hi ha un motivat en algun lloc, el que sigui, tira endavant. Llavors, s'ha fet palès que els alumnes de formació professional, jo diria que podríem dir que són això, uns motivats, gent que no es conforma, també perquè està en una edat molt determinada de la seva vida, i això les empreses, i a mi em sembla que ho hem d'aprofitar, perquè al final el que hem de donar és trajectòria i perspectiva a tothom. Bé, doncs, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies.